Què és una tertúlia? Una tertúlia és que mirem un conte Espera. i que si algú està parlant no podem dir res i mirar-li. Fiquem un tros de conte i parlem sobre el conte, quina part no l'ha entès i també que es parlem sobre el conte i escoltem si volen dir alguna cosa. Que hay que escoltar contes i mentre estem contant contes aixequem la mà i la mestra diu qui en parla. La tertúlia és un tipus d'exercici social en el que tu llegeixes un llibre i fas un comentari del que opines d'un paràgraf. Jo vull dir que a la tertúlia és un dia llegim el llibre aquest de la Volta al Món en 80 dies i després un altre dia, per exemple, avui ens fem un cercle a tota la classe i cadascú aquell dia que hem llegit ha agafat un tros que més li agradi i després avui el diu i la gent diu la seva opinió i si algú té una pregunta per què has escollit aquest tros a la llibreta surt aquí si algú té una pregunta l'altre li diu què és i si algú té un dubte també. La tertúlia és un moment de classe on diem la nostra opinió sobre un llibre que llegim durant tot el curs i entre nosaltres podem debatre el que ens agrada i el que no. Yo he après que cuando algú parla tenemos que mirarli. Lògiques. Hem après a llegir, que jo no sabia molt, i també hem après paraules noves i moltes coses hem après. De les tertúlies he après a llegir també una mica més, també he après molts personatges nous, moltes històries. Jo he après a llegir millor que el que llegia abans. Hem après a respectar-nos, a esperar el torn de paraula i també a fer preguntes perquè pensin que pensem nosaltres. Què has après de les tertúlies? De la tertúlia he après a expressar-me millor oralment, respectar el torn de paraula i tenir més confiança amb els companys. De les tertúlies hem après a socialitzar-nos i compartir les nostres idees. A les tertúlies és a respectar el torn de paraula, a respectar les idees dels altres i a que no tothom pensem igual. M'ha agradat dels 3 anys que he estat fent tertúlia ha sigut la introspectiva que em puc fer a mi mateix gràcies al personatge i a tenir més cultura sobre la literatura clàssica. Parlar i escoltar. Parlar i escoltar. A mi m'agrada dir coses i a mi m'agraden tots els contes que m'ha explicat. M'agraden molt les tertúlies perquè m'agrada llegir. El que més m'agrada de les tertúlies és quan tots els companys participen i diuen el seu paràgraf i després respectem el torn i diem la nostra opinió. El que més m'ha agradat d'aquests 3 anys fent tertúlia és escoltar les curiositats dels meus companys sobre els llibres que hem llegit i el llibre que més m'ha agradat ha sigut Romeo i Julieta perquè és una història que t'atrapa molt. El que més m'ha agradat ha sigut la manera que teníem d'expressar-nos i que podíem dir qualsevol cosa i que l'altre respectaria la teva opinió.
Per mi, l'oportunitat de fer tertúlies ha sigut un regal. És la possibilitat d'aturar-nos i de poder parlar i d'entendre que tots tenim coses a dir i tots tenim dret a ser escoltats amb tota l'atenció. Tertúlies és una activitat molt gratificant tant pels alumnes com per als mestres. En elles es crea un debat molt intens a partir del que llegeixen, de les preguntes que es fan i de les sensacions que també comparteixen. Es respecten i el diàleg que s'estableix cada vegada és més ric i profund. Aquesta manera de parlar i conversar comença també a donar-se en altres espais quan se'ls demana la seva opinió, adquirint una fluïdesa discursiva i reflexiva molt positiva.